gent del bàsquet, bones festes i vivim el bàsquet a la primera temporada. Família Boez, os deseamos felices fiestas desde el club. Bon Nadal, bones festes i bon any nou. Bon Nadal i bones festes. Bon Nadal i bones festes. Bon Nadal i bones festes us desitgen els entrenadors de l'Associació Esportiva Boez Mataró. Que tingueu molt bones festes. Bon Nadal i bones festes. Bon Nadal, bones festes i proper any nou. Des de Boez us desitgem bones festes. Bon Nadal. Bones festes. Merry Christmas and Happy Holidays. Des de la família Boez us desitgem bon Nadal. Bon Nadal i bones festes. Us desitjo bon Nadal a tots els socis del Boez, a tots els jugadors, i a veure si l'any que ve ens portem una mica millor. A la gent del Pla d'en Boez, molt bon Nadal, i espero que durant tot el proper any sigui Nadal cada dia per tots vosaltres. Bueno, a la gent del club, molt bones festes i que tingueu tots una bona entrada d'any, i l'any que ve serà millor pel club i moltes victòries i molt bon bàsquet. Bon Nadal i bon bàsquet a tots. Bon Nadal, famílies! Ui! Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. Bon Nadal. I bones festes. Bon Nadal i feliç any nou de part de la Secretaria de Boez. Moltes felicitats i bon Nadal per tothom, pel Boez i per la meva nena que juga amb aquest equip. Feliz Navidad y feliz año nuevo.